Són més de 100 persones de l'Alt, el Baix i el Berguedà Centre, col·laboradors, treballadors i tots amics que una vegada a l'any es reuneixen per celebrar la festa del Nadal. Ho van fer fa uns dies al restaurant Sant Pau de Casserres, que va proposar un menú berguedà per donar l'entrada al Nadal. L'equip de la televisió va gaudir del sopar, es van explicar anècdotes i van poder escoltar també els desitjos per part de la direcció de l'entitat de cara a l'any vinent, on la televisió del Berguedà haurà d'afrontar nous reptes, però sempre trepitjant amb peus a terra i tenint clar que aquest és un mitjà de comunicació comarcal i el Berguedà ha de ser el protagonista a les 24 hores d'emissió. En aquest 2012, que s'acaba, s'ha consolidat l'emissió de televisió del Berguedà per internet a través de la web tvbergadà.com. També s'han fet servir altres canals per poder promocionar la comarca i s'ha signat, entre d'altres, un conveni de col·laboració amb el Patronat Municipal de la Patum per la posada a la venda d'un DVD oficial de la festa cada any. Per felicitar les festes a tots els televidents, la televisió del Berguedà va enregistrar aquest dia una felicitació. Beneta Comelles va encarregar-se de la seva edició amb el programa d'efectes After Effects i el resultat, que es podrà veure a partir d'avui, és el següent. La felicitació a tots els membres de la televisió del Berguedà volen agrair el suport de la gent de la comarca envers aquest canal, que cada any ens esperona a seguir amb aquesta tasca iniciada l'any 1991 i que de moment continuarà gràcies al suport dels televidents, de les entitats de la comarca i especialment dels anunciants que saben que amb una imatge n'hi ha prou per poder promocionar-se. Bones festes!